una vegada una nena que era òrfana i vivia en tanta pobresa que no tenia ni un lloc per passar la nit. Només tenia el vestit que portava posat i un trosset de pa que li havia donat una ànima caritativa. Però la nena era molt bona i generosa. Com es trobava abandonada per tothom, es va posar en camí buscant sort confiant en Déu. Als pocs passos, es va trobar un pobre que li va dir: Si em poguessis donar alguna cosa per menjar, tinc molta gana. Ella li va donar el seu pa, dient-li, Que Déu t'ajudi, bon home. i va continuar caminant. Al cap de poc temps, es va trobar un nen que plorava i deia: Tinc fred. Si em poguessis donar alguna cosa per tapar-me... La nena es va treure la seva bufanda de llana i la va donar al nen. Una mica més enllà, va veure una pobra que estava mig gelada perquè no tenia jaqueta, i la nena li va donar la seva. Quan ja era de nit, va arribar a un bosc, on va trobar una nena que li va demanar la camisa. La generosa nena va pensar: La nit és molt fosca, ningú em veurà. Bé puc donar-li la meva camisa. i també la hi va donar. A la nena ja no li quedava res més per donar. Però, en el mateix moment, van començar a caure estrelles del cel. Quan les estrelles queien a terra, es convertien en boniques monedes d'or i de plata. Encara que la nena s'havia tret la camisa, se'n va trobar una altra d'igual, però molt nova i d'una tela molt més fina. La nena va reunir tots els diners i es va quedar rica per tota la seva vida. She's hungry, she's cold. This nightmare just goes on. But she's hungry and she's cold. This nightmare just goes on. She's lost and insecure again. Once she's lost, she finds the truth. With falling stars turning to gold. And once she's lost, she finds the truth.